Jo encara sóc a Tintachina i pincell a mà. Avui he fet els acudits de demà i els he fet igual. Només quedem poquets que treballem a mà. El Quim, Martínez Zapatia i jo. És un dels grans noms del dibuix, la vinyeta i l'humor gràfic. Un altre referent del gènere, el Peric, el va batejar com a Fer, perquè allò de José Antonio li sonava temps passats i oscurs. Perquè deia, com te llames? Diu, José Antonio. Diu, hòstia, ho fa així. Oh, quin nom. I de primer, un nom, dic, Fernández. I fa. I de segon, dic, Fernández. Es queda i diu, firma Fer. Prolífic, crític i compromès, Fer va ser membre de l'equip de direcció del setmanari El Papus, contra el qual va atentar el grup feixista Triple A el 1977. Ell diu que aquell dia en Franco el va salvar. Que vaig fer una pel·lícula d'humor, de dibuixos, que era la mort de Franco en plan de conya. I aquell dia jo estava sempre al Papus, a la redacció, i aquell dia em truquen i diuen, has de venir a acabar la pel·lícula avui mateix. I sort que vaig anar a acabar la pel·lícula i va esclatar la bomba i jo no hi era. També va dirigir la revista El Jueves, per a la qual creà, entre d'altres, la sèrie Històries Fermoses i la famosa Puti Club. Ivà, Miguel Gila, Mingote o Pepe Rubianes foren, a més de bons amics seus, alguns dels molts guardonats als premis que ell impulsa des de 1996. Vaig fer un acudit amb el Pepe Rubianes, que eren els Reis Mags, tirant carbó als grisos. Tiraven carbó i deia, tomat, carbones. Clar, i el jutge em va emportar, diu, és que no és ofensiu. Fer, que rebé la Creu de Sant Jordi l'any passat, no atura. Ja té preparat el cartell dels 120 anys de la Fundació del Barça, que serà presentat en breu.